vaixells que passo pel mig. Ara acabarem d'anar a fer la volta. El mercat no s'agafa perquè, vaja, amb aquest... Mira, estem aquí, que hem sortit a fotre un vol amb la bici avui i mitja pàjara ja som aquí, veig un helicòpter ara, deu estar vigilant. Allà tenim la mola. Aquí tenim l'urbanització de les Marines. Ja tenim les Marines aquí. Hi havia un lloc que es fotien fredolics, havies vingut mai, o sigui, fredolics aquí sota. No recordo jo. Un dia vam anar-hi amb el Pepe al Protasio, vam omplir un cistell i portàvem uns pantalons de plàstic, ell els va omplir, i portava els fills nostres. I se'ls va fotre així amb bandolera, i a darrere. I vam pujar pel dret, com que els va passar putes, pujar per aquí al dret. Els rebaixos, llavors per això era perquè respirés. A Sant Llorenç, abans d'arribar a aquest pla, això el germà del Pau Murri, li va fotre aquestes parets en sec, que és una obra d'art. I de la gell. Ara els meus antepassats. I un parell de gell. És l'altura, això.
fracàs el tot. Ara passa per la competència. La competència!